És l'entorn del Jordi Pies, també amic i conegut des de fa molts anys, director, jo diria que molt més que director, ànima mater de la xarxa de custòdia del territori, emprenedor social reconegut i vinculat en una trajectòria dins del tercer sector ambiental rellevant a Catalunya, vinculat al naixement també del propi observatori i d'altres persones i entitats. I en aquest sentit, la reflexió aniria des de l'experiència del sector ambiental i en el propi necessitat, no així de fora, en la pròpia necessitat i experiència d'articular mecanismes de coordinació entre els diferents àmbits del tercer sector. Avui estem aquí parlant del tercer sector social, però no oblidem del tercer sector ambiental, cooperació, cultural, etc., diferents àmbits. Jordi, dones unes pinzellades? Molt bé, doncs moltes gràcies, Pau. Bona nit a tothom i també començar, evidentment, felicitant a la taula i a l'Observatori per aquest anuari i permeteu-me també felicitar-los pels 10 anys, perquè coincideix amb els 10 anys de la xarxa de custòdia del territori, creada també el mes de març del 2003. Va ser un any amb diferents qüestions importants en el país. Jo m'he mirat una mica els deures, m'he mirat una mica les dades que se'ns van facilitar en esborrany i, esclar, jo us vinc a fer una reflexió. Vosaltres sou 6.800 entitats i, a més, ho sabeu a partir d'una radiografia molt precisa i ja elaborada al llarg de diferents edicions. Nosaltres no disposem de la radiografia amb aquesta precisió. De fet, les nostres dades ballen en diferents nivells, però a Catalunya actualment hi ha a l'entorn d'unes 200 i una mica més d'entitats ambientals actives. Per tant, les dues escales, com podeu veure, són incomparables. I, de fet, jo mirava una mica les dades, és a dir, el tercer sector ambiental a Catalunya doncs equivaldria al vostre àmbit de salut mental o de persones drogodependents aproximadament en quant al nombre d'entitats que el conformen. Per tant, ja veieu la diferència d'escala que hi ha. Tanmateix, sí que estem també estructurats amb una agrupació, amb una entitat de tercer nivell, l'Obrador del Tercer Sector Ambiental de Catalunya, que agrupa tota aquesta diversitat de l'àmbit del tercer sector ambiental, començant, per exemple, per la xarxa de voluntariat ambiental de Catalunya, de la qual ens acompanya la coordinadora a la sala, i també entitats que es dediquen a qüestions com educació ambiental, medi ambient urbà, defensa del territori, pensament i formació per la sostenibilitat, conservació de la natura, custòdia del territori, etc. Aquesta és la realitat des de la qual jo us puc parlar. També tenim similituds, jo crec, malgrat aquestes diferències d'escala. He esmentat l'existència de l'obrador i de la taula, en les relacions després en parlaré que anem tenint, l'existència també de col·laboracions i aliances estratègiques amb la Generalitat de Catalunya, per la vostra banda a través del Pla de Suport del Tercer Sector Social, que també té el seu paral·lel amb el Pla de Suport del Tercer Sector Ambiental amb el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat. També tenim dificultats paral·leles, vosaltres amb el 0,7% de l'IRPF social i nosaltres amb el 0,7% de l'IRPF ambiental. I a més, des de fa poques setmanes us hem atrapat perquè també tenim una sentència del Tribunal Constitucional que ens diu i dona la raó al govern de Catalunya i que el govern espanyol no pensa complir. Jo ja sé que vosaltres en teniu 3 o 4, em sembla, ja, en aquest sentit. O sigui que, perdó, ho dic malament, o sigui que encara ens queda camí per córrer. En el nostre cas és accentuada aquesta situació perquè la situació que planteja el Ministeri de Medi Ambient és de no accés als fons per part de les entitats catalanes. No és de no redistribució per part de la Generalitat, sinó de no accés als fons per part de les entitats que no tenen en el seu propi àmbit a nivell de l'estat espanyol. Alguna reflexió més que us faig així de comparació i una miqueta també, és a dir, com veig jo la situació i veient algunes dades de l'anuari, no? És a dir, canvi d'època ens planteja l'anuari. Jo, realment, des de la praxis de direcció d'una entitat ambiental,
realment penso quin i com. Jo realment m'ha agradat sentir també la intervenció de l'Àngels Guiteras, de la vostra presidenta, en favor de l'estat del benestar. L'hem de fer extensiu en el patrimoni del país. Penseu que en aquests moments, per exemple, els parcs naturals catalans estan en una situació d'extrema migradesa, d'extrema falta d'accés a recursos. I això, com que a més estan en un àmbit i en un sector en el qual hi ha molt poc coneixement, hi ha molt poca difusió ciutadana, no hem set capaços, encara no hem tingut els mitjans per arribar a tenir la visibilitat que el tercer sector social està tenint. Això, us explico, en aquest cas concret, dels parcs naturals catalans està passant gairebé en el més pur silenci. També per aquí destaqueu que prop d'un 72% d'entitats socials consideren que les empreses són una de les vies a través de les quals trobarem solucions de finançament. Això, en aquest context de canvi d'època, a mi em sembla que aquest país el que no pot és plantejar-se una migradesa de recursos, l'absència d'un model de mecenatge d'estil anglosaxó i la demanda que tots aquests col·lectius de sector privat hagin de trobar alternatives en absència d'un model, en absència d'una acció pública. Crec que aquí encara hi ha reptes que jo no tinc pas una resposta clara per donar. També dieu moltes entitats socials, un 70% dieu que augmenta la solidaritat social per part de la ciutadania, i jo penso que això és palès, com a ciutadà, que no estic en l'àmbit social però que visc això, jo penso que això és palès. En l'àmbit ambiental, malauradament, encara ens queda molt de camí perquè puguem veure un nivell de solidaritat ambiental com la que seria bo de veure. Afortunadament tenim brots verds, i aquí queda molt bé de dir-ho. N'esmentaré un, que és la cooperativa Som Energia, que està demostrant una forma clara de poder oferir un model alternatiu social viable i ambientalment viable d'accés a l'energia per les persones sense haver de dependre d'energies fòssils i sense haver de dependre de grans corporacions internacionals. Però tanmateix, insisteixo, queda molt de camí per fer aquí. I ho dic també des d'una òptica que és la de creure i pensar que clarament hem de tendir molts més ponts entre el tercer sector social, el tercer sector ambiental i extensiu en altres àmbits que en Pau em demana que jo parli i que jo no conec, com són el cultural, com són l'esportiu i d'altres. Però, és a dir, les persones són part del territori, són part del planeta, i el medi ambient i la natura són elements que també ens han d'ajudar i que també formen part realment de la nostra viabilitat i del nostre canvi de model. Penso en aquest sentit que aquesta col·laboració, en Pau l'apuntava, que s'ha de col·laborar molt més en el tercer sector social, hem de col·laborar molt més globalment en el tercer sector. No ens és fàcil, ho hem intentat desenvolupar un espai de coordinació del tercer sector a Catalunya, que ja ha tingut algunes reunions, però que costa realment de poder accedir entre tots a treballar en àmbits diferents i haver d'atendre a més un seguit de necessitats conjuntes. Però tanmateix apunto i animo cap a aquesta transversalitat socioambiental, jo diria, més sinergia, més diàleg i un punt de crític constructiu i una mica còmic, si voleu vosaltres. Tant de bo, el proper anuari, la paraula ambiental, medi ambient o sostenibilitat, per alguna banda, aparegui. Gràcies.